¿Vale? ¿Harry? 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 No sé. Clicar. Ya, esta es clicar. Bueno, primer que tot, gràcies per haver vingut a esta roda de premsa, que jo crec que és molt important perquè realment presentem una prova que és molt significativa per este any per a Borriana, però també per a la Creu Roja, que serà la que també bandera aquesta carrera i que esperem que esta carrera siga ja a partir d'ara una carrera que siga coneguda ja no solament a Borriana, sinó que siga coneguda dins del circuit de carreres que se fa tant a la província de Castelló com al País Valencià. La veritat és que és una satisfacció perquè des que van vindre a proposar que se començava i que estava la idea de fer esta carrera de Dauca i damunt que fora nocturna, no, li donava, diguem, un aspecte diferent. I a més la lluita, això tinc que dir que ha sigut la lluita de Sònia perquè fora una carrera també que fora en recorregut urbà, no, perquè la gent també veja i que la gent que corre tinga, diguem, i s'alicient, no, de que tinga públic i de que puguin aplaudir-la. Serà el dia 21 de novembre, serà el dissabte 21 de novembre, serà a les 8 de la vesprà, que com tots ja saben ja és de nit fosca i realment serà un espectacle per a veure, perquè la gent que mai és que ha vist una carrera nocturna pues té detalls que les altres carreres no tenen i la veritat és que serà molt divertit veure-ho perquè ja veureu que coincidís esta carrera en actes fallers i entonces tindrem l'animació de les falles pels carrers i després l'animació esportiva també pels altres carrers. Així que passe primer la paraula a Sònia Gascón, que serà la que ens expliqui realment com serà la carrera, on la gent se podrà escriure i el seu recorregut. Bueno, bon dia a tot el món. Com bé ha dit Vicent, serà un circuit completament urbà, serà a tres voltes i començarà d'ací del carrer Major. El circuit bàsicament és que baixarem per el Raval, després agarrarem el carrer L'Escorredor, seguirem per Corts Valencianes, després anirem per la banda de dins del riu, que se diu Ronda Músico Ibáñez. Després en la plaça de Sant Blai agarrarem carrer Misericòrdia, després a Ausias Marc, passarem per la Mercè, agarrarem el carrer de la Carrera, pegarem la volta al Pla, després baixarem per el Barranquet, anirem per el riu buscant el carrer Sant Pasqual, després pel carrer L'Aigua tornarem al carrer Major on serà pues, el final de la carrera. Així anar tres voltes. Després hem preparat un dispositiu molt complet a nivell d'apollo als corredors, on hi haurà globos que marquen els temps, 4, 4 i mig, 5, 5 i mig, que són els temps per quilòmetre. Després n'hi haurà un avituallament a 5 quilòmetres, un avituallament final més complet al final de la carrera. I n'hi haurà també, bueno, amics del Clot mos col·labora molt en el tema dels globos de marcar els cronos i en el tema de les bicicletes marcant els primers de cada categoria. I què més? Bueno, res, sobretot agrair a les empreses locals que han col·laborat en la carrera, pues tant prestant-nos avituallament com suport tècnic com aconsellament en general. I jo crec que... Què més? Ja està. No, mira, com ara també acaba de vindre també Ximo Planyes com a representant d'Amics del Clot, que mos explique ell també alguna de les peculiaritats que tindrà la carrera, com dia Sònia, el marcatge de molts dels corredors i de més. Si voleu, li passem la paraula a ell. Sí, bueno. Ja, Rebeca, bé, el circuit crec que ja l'heu comentat. El que s'ha intentat és fer un circuit que fora 100% urbà, donat que pues, fer un recorregut que anara a les 8 de la nit, cara a la mar, pues queda molt desangelat tant per a la gent, al públic com per al corredor, i el que hem intentat ha sigut fer un circuit 100% urbà que li donarà al mateix temps un poc de velocitat, que tinguera trams prou rectes però en el corredor poguera llançar-se i traure velocitat, i després també intentant fer un poquet de recorregut clar, més cèntric, el que dona que pues, se vagi fent més esses i el circuit tinga un poquet més enrevesat. Però bueno, crec que hem acertat en el circuit. Ens han vist un poquet forçats per les característiques i per el temps en què s'ha dedicat, en el que s'ha preparat la prova, a fer un circuit de 3 quilòmetres, 3.300 i pico, en 3 voltes donen els 10 quilòmetres. Ens hauria agradat més fer un circuit
a dos voltes, però bueno, el circuit de moment està bé, veurem el corredor què tal respon i cara a l'any que ve, si pot ser, pues, igual si se farà una altra edició mantindríem aquest circuit o intentaríem modificar-lo de manera de fer-lo només a dos voltes i que li donarà un poquet més de recorregut també per dins del poble. Simplement això, des de Miguel Clot, pues, la col·laboració nostra estarà tant en el marcatge de globus que heu dit, en voluntaris per les zones que facin falta, i a més també, clar, som un club que anem a més, tenim més de 200 membres, i això ens dona de que a més de tindre gent col·laborant, també per suposat participarem en la prova a guanyar-la com el que més. I abans, no sé si voleu preguntar alguna cosa o... Molt bé, no? Per últim, Rebeca, que explicarà un poc pues, també el contingut de la carrera, no? Que no solament serà esportiva, sinó que tindrà aquest contingut també solidari cap a la Creu Roja en l'any del seu centenari. Com molt bé ha dit Vicent, celebrem el nostre centenari i dins dels plans fonamentals de la Creu Roja també està pues, la vida sana i saludable, i és en aquest contingut d'aquest pla de salut en el que creiem oportú pues, fomentar i organitzar conjuntament en l'Ajuntament i en Amics del Clot una carrera que doni aquesta visibilitat de la gent que practica habitualment l'esport i que és molt important per tindre una vida bona, una vida sana, junt amb l'alimentació. La proposta fonamental de fer aquesta carrera i d'englobar-la dins del centenari és perquè moltes vegades la Creu Roja està un poc encapsulada o bé en la intervenció social pròpiament dita o bé en el tema de la sanitat quan parlem de cobertura de béns a través d'una ambulància, però fa moltes més coses, se preocupa també per el mig ambient i se preocupa també pues, per la salut. Se fan xarles al voltant de l'any, el dia 28 d'aquest mes també tenim una xarla de prevenció cardiovascular, però aquestes xicotetes coses ho sabem, és que estem dins de la Creu Roja i el públic més proper, però no arriba tant a la gent. I el que volem demostrar en aquesta carrera és que ens preocupem per la salut de les persones, que fomentem l'esport i que la solidaritat en Borriana, al igual que en moltes parts del territori, està present en el dia a dia, no sols en una manera, que és la intervenció social o l'ajuda al que més problemes té, sinó en tot l'abanico d'accions quotidianes del dia a dia. Volia fer un agraïment especial als organitzadors, Ajuntament i a Amics del Clot, però també mencionar les empreses que han col·laborat, que han fet possible que això se materialitze, com han sigut la Clínica Granell, Copi Plus, Charter, McDonald's, García Ballester, el grup de Caixa Rural Burriana Cajamar i Jiménez, Frutas Jiménez, crec que no me dice ningú, bueno, McDonald's, que també ens ofereix una xicoteta col·laboració, no, Sonia? Sí. Si vols añadir... Després, sí, bueno, informar que les inscripcions se poden fer físicament en Sony Gallery Juan León, en la Tanda, en la piscina municipal, en el SME, y se me olvida una que sí. Es Free Run en la Creu Roja, perdona. Y después las inscripciones online que se pueden hacer mitjançant la web de freerun.es. ¿Fins cuándo y cuándo? Ahora, bueno, ni han segments fins al 13 de noviembre, creo que es, val 10 euros, y después la última semana, que es la que se marca desde el 13 de noviembre, per temes de, bueno, un poc que se va a pesar corrents, pues costa 13,50. Es también para motivar a que la gent s'inscriga en temps i nosaltres poder preparar, perquè clar, n'hi ha que preparar el tema de dorsals, inscripcions, etc. Solament acabar dient que, bueno, que la veritat és que és una satisfacció que torni a haver un 10K a Borriana, que siga nocturn, que la gent que participe, que sí que tindrà aquesta camiseta commemorativa, sí. que tenen totes les carreres d'aquest tipus de carreres d'aquesta manera, així a Borriana, però que tindrà un detall de la Creu Roja, jo crec que també és important, no?
que a més de participar fent esport, aquesta vegada se participarà també solidàriament, no? I jo crec que això és més important que a vegades el fer esport. I si ho juntem, pues jo crec que tenim el pack perquè aquesta carrera pues siga la que siga una de les que més participi la gent en la província de Castella. Així que si teniu alguna pregunta més... Divertir-se solidàriament, eh? Sí. Això és, ja, diu, damunt de que se divertís, col·labora en una bona causa, això ja és el més, no se pot demanar més. També, sent una carrera nocturna i en hivern, hem preparat un servici de guardarropa gratuït, perquè clar, quan arriba al corredor va abrigat i després només s'acaba, doncs, voldrà tornar-se a abrigar, i que així en la plaça de l'Ajuntament tindrem aquest servici per a tot el món que s'apunta a la carrera. Mm. També la gent preguntava que serà una carrera cronometrada. Sí, és cronometrada, estan pues, els típics arts que en el dorsal te medicen en el xip exactament quan ixes i quan arribes a meta. Les llistes se penjaran automàticament després de la carrera en un servici que té l'empresa que du el tema dels xips i demés. I a part, després en la seva web estarà tota la classificació que te pots imprimir, penjaran fotos i tot en dispositiu habitual. No, vamos, que no faltarà res, sinó que jo crec que ara això falta apuntar-se. Recordeu quan i quanta gent s'espera? Pues la carrera és per al 21 de novembre, a les 8 de la vesprada, és dissabte, i quanta gent s'espera, pues tota la que se puga. La veritat és que ser la primera edició és un poc difícil de baremar, seria dir una xifra al tuntun, però vamos... 300 persones per dir, no? En 300, sí. Nosaltres estaríem... més que agraïts i més que contents. Perquè el pla estiga ple de gent preparada per a córrer. I que la gent, a més, que no vinga a córrer, és un circuit que toca prou vegades al centre, el pla, el carrer major, el Raval, els corredors, vull dir que també animar a la gent que no corre, que isca animar a fer la carrera gran, perquè la carrera no sol són, la carrera no sol són els corredors, les carreres també li donen a l'ambient la gent que ix a aplaudir al corredor, a animar i a fer aquest ambient de solidaritat i de festa. I ja està, algú més? Molt bé. Altres. Que bé, mos expliquem. Molt bé. Vicent, dos coses. Vaig preguntar a la policia si tenia que demanar instància perquè carrer l'escenari dels trofeus aquí baix, a la plaça. Ells me van dir, home, pues sí, no està mal. Sí, si vols.